Odoo és la proposta tecnològica d'ERP de Processos.org per les cooperatives de treball associat. I què és un ERP? Un ERP és una eina de planificació central de recursos empresarials. Qualsevol empresa està composta per diferents processos que, executats de forma adequada, conformen la proposta de valor que s'acaba oferint als clients. Un ERP ens ajuda a centralitzar en una mateixa plataforma la majoria d'aquests processos, automatitzant, optimitzant i fent-los més eficients. Processos com vendes, comptabilitat, seguiment econòmic, gestió de projectes o comunicació interna mai havien estat tan fàcils, i a més, sota una mateixa plataforma. Seguidament, et presentem els processos que podreu automatitzar amb els mòduls bàsics de l'ERP per cooperatives. Amb el CRM podreu gestionar les oportunitats amb potencials clients per millorar el vostre procés de prospecció i comercialització, millorant així a cada interacció. Amb el mòdul de vendes podreu enviar i aprovar pressupostos als vostres clients, fer el seguiment de les vostres previsions de venda i prendre decisions amb tota la informació en temps real. En facturació, podreu facturar els vostres projectes i comandes, de manera puntual o recurrent, amb un sistema fàcil i intuïtiu de generació de factures. Entre moltes altres funcionalitats, Odoo també permet el cobrament per via SEPA d'aquestes factures als vostres clients. Comptabilitat. Amb aquest mòdul podreu gestionar la comptabilitat des d'Odoo tant si treballeu amb una gestoria de l'economia social i solidària com si no, i tindreu en un mateix espai tota la informació comptable perquè la vostra gestora o gestor pugui treballar-la i analitzar-la. Odoo permet portar un control econòmic de tota la cooperativa de manera integral i única. Amb el mòdul projecte, gestionareu les tasques que conformen un projecte, assignant responsables i dates límit per mesurar les hores de dedicació i així poder esbrinar la rendibilitat real dels projectes en els quals treballa la vostra cooperativa. També tenim el mòdul de comunicació interna. Amb ell creareu canals de comunicació per àrees o grups de treball i simplificareu la vostra vida reduint la quantitat de correus electrònics i cadenes de correus. Podreu gestionar la comunicació digital interna des d'un únic espai. I finalment, el mòdul de recursos humans, amb el que portareu un control de les assistències i càrrega que suporten els recursos humans de la vostra cooperativa, tant socis com treballadors. Això facilita el procés d'assignació de vacances i ajuda a mesurar el cost laboral de cada projecte. Resumint, l'objectiu de l'ERP d'Odoo és fer la vida de les cooperatives i entitats més fàcil, millorant la seva gestió i, conseqüentment, enfortint l'economia social i solidària. Perquè ja sabem que juntes som molt més fortes i molt millors.